jo sóc el Marc i és la Joana i nosaltres avui us explicarem la nostra... nosaltres defensem les doblades i us explicarem per què. Doncs nosaltres defensem les doblades perquè creiem que són millors, perquè no es està llegint la majoria de l'estona i llavors doncs, pots aprofitar el temps visualitzant els efectes especials més la pel·lícula i no s'està llegint. Després tenim també l'opció de, per exemple, ficar la pel·lícula més ben explicada, per dir-ho d'una manera, perquè tu pots entendre el teu idioma i no cal que estiguis llegint. Hola, som el grup del Pau Vallès i del Pau Gats i avui venim a defensar les pel·lícules subtitulades. Nosaltres creiem que les pel·lícules subtitulades són millor, ja que pots a més entrenar la vista llegint les lletres que hi ha a baix i aprenent seguidament l'idioma que estan parlant perquè tu pots veure, llegir-ho i saber que aquella paraula vol dir tal cosa. Llavors, a més, la defensem, l'opció de les subtitulades, perquè escoltes la pel·lícula original, que saps que allò és el que van dir quan la van fer i justament és allò. I de vegades també les traduccions en el nostre idioma són una mica cutres, que és diferents, que no s'entenen gaire i una altra paraula. Lo d'aprendre idiomes, doncs, en les pel·lícules doblades també ho pots fer, perquè a part d'escoltar-ho en el teu idioma, també es pot ficar en un altre idioma i escoltar-ho i aprendre un nou idioma també. I també el que heu dit de que escoltes la veu original també està bé, però amb el fet de que molta gent treballa d'això, de posar veu als personatges, doncs també dona feina a molta gent, no? Perquè molta gent es dedica a això, a posar veu als personatges. Doncs vosaltres heu dit que has de llegir tot el rato, però així aprens a llegir més ràpid i quan ja tu saps, aprens l'idioma i entens això. També no escoltes la pel·lícula original perquè de vegades és com diferent al nostre idioma i algunes, i això. I això que heu dit que dona feina a molta gent, a més de poder escoltar l'original, tu ja saps que qui parlen són els personatges que en realitat estan fent la pel·lícula i la feina que dona a molta gent seria qui fa cada idioma, però jo, a més, veig que quan tu pots estar llegint i llegint la pel·lícula, a més, escoltant en l'altre idioma, es veu molt millor. Has d'estar llegint tota l'estona, en canvi en les doblades, per exemple, la gent que té alguna discapacitat visual o alguna cosa, les pel·lícules subtitulades no les pot veure perquè no entén el que diu ni tampoc pot llegir. Llavors només pot veure les doblades. Doncs a la conclusió nosaltres hem arribat a la conclusió de que són millors les doblades perquè, tal com ha dit abans la meva companya, doncs donen molta feina a molta gent i doncs també poden ajudar a gent que a vegades abans podia estar a la misèria i ara pot estar en millor situació econòmica. I doncs també que no cal estar llegint tota l'estona i doncs és més còmode no estar llegint i pot arribar a ser millor per la gent amb discapacitats. Veiem que es pot aprendre a llegir i pots aconseguir coses molt millors que solament escoltar una pel·lícula que hi ha coses heroïnes que pots escoltar
de les que estan doblades perquè poden ser que hi ha paraules que no estan bé. Bueno, i com diu el meu company, també si tens algun dubte o no tens alguna cosa amb aquell idioma, a part d'aprendre l'idioma, pots consultar a baix de les lletres i entens el que diuen i això. Comenceu vosaltres i ara expliquem ells. I doncs, sí, era una mica difícil combatre, però ha estat bé. Joana, tu què creus que serà? Jo m'he sentit una mica insegura i nerviosa al principi, ja que aquell no era el meu company des del principi i hem tingut que improvisar totalment perquè no teníem ni papers ni res, llavors m'he sentit una mica insegura, però a mesura que ha anat passant el temps, doncs ja... O sigui que quan haguessis tingut els papers teus originals, haguessis sentit tinguin més seguretat, com una cosa ben sempre preparada. Sí. O sigui que és important per tu la preparació al debat, no? És importantíssim, per donar seguretat i confiança. Molt bé. Pau, Vallès, sisplau. Hem vist que teníem uns bons arguments perquè se'ns quedaven curts i necessitàvem més arguments i no podíem parlar tant. Jo, quan hem començat, una mica abans de començar, m'he posat molt nerviós perquè no sabia els arguments que ens anaven a dir ni res. Llavors doncs dic, aviam si no ens sortirà bé, aviam si queda detallat a la meitat i tot, bueno. Però al final ha quedat bé. Marc, a veure, coses que creieu que es poden millorar per ajudar-vos a millorar. Perquè penseu que vosaltres també heu de fer els debats, aneu fent, perquè els propers companys ja hem vist les dificultats que teníem, suggerències que s'hi podeu fer, Uma, comentes? Jo crec que el grup dels Paus no tenia que cada vegada que quan acabava dir i això, perquè cada vegada que parlaven al final acabaven dient i això, i això, i això, i doncs com que faltava com si hi hagués més argument després de dir això. A veure, Ona, què vols comentar? Doncs quan la meva companya Uma, doncs amb el grup contrari, del Marc, doncs jo crec que el Marc no tindria d'haver repetit tantes paraules a l'hora de... Sé que no us ho preparen ni res, doncs, però a l'hora de dir de les coses, doncs no ho repetim tant, saps? Perquè semblava que estàs dins de l'estona el mateix. A veure, us recordeu que vau parlar amb en Sergi, que vam parlar que sempre es havia de tenir les dues vessants, que fèieu els dues llistats, els pros i els contres. Perquè no sabeu mai què heu de defensar, si els pros o els contres. Amb el vostre grup no hi havia la unió de grup que faltava, que podia ben bé, però vosaltres havíeu preparat individualment els pros i els contres del mateix tema amb els vostres grups. Per tant, coneixeu pros i coneixeu contres. Per tant... Jo, com hem dit les dues, no només la Ona que ha dit que el Marc també repetia paraules, o la Uma que ha dit que els Marc repetien paraules, sinó que jo trobo que els dos ho feien. I és normal perquè tant ells que no s'havien preparat junts i no tenien els mateixos arguments, doncs jo crec que ho han fet molt bé i ells sí que tenien els arguments, però també ho han fet genial. I tanquem les opinions amb la Núria. El Marc s'explicava molt bé, l'únic que doncs s'explicava com molt i se li ha acabat el temps i només havia explicat una cosa. S'explicava molt bé, l'únic que explicava molt d'aquell tema, o sigui, no té altres arguments. Bé, com creus que podria solventar el Marc això? Doncs jo crec que fent un petit resum de totes les coses i fent-ho com apuntant-s'ho tot, més o menys com l'esquema que hauria de dir. Però no repetir com molt, perquè ha perdut el temps i ningú s'ha llegit com una cosa. Bé, una bona opinió, no? Bé, creieu que us han donat unes opinions adequades, us podreu millorar? Sí. A veure, pensem que els debats és qüestió d'entrenament, també.